Jordi Graupera, bon dia. Un dia vaig portar un jersei blau i tu portaves un jersei blau. Sembla que ens posem d'acord. Tenim una connexió còsmica. Una connexió còsmica. Com estàs? Portava un llibre i m'ha deixat en el taranet. Em faries aquest favor? home. A la meva jaqueta, en la butxaca de la jaqueta. Molt bé. Hi ha alguna cosa que... Només hi ha un llibre. Només hi ha un llibre. Va. Porta tot el que trobis dins de la butxaca. Ai, sí, va, mirem-ho. No només el llibre, tot el que trobis dins de la butxaca. Doncs Jodat. Graupera, Digues. la pregunta avui és per què canviem amb el temps? T'agrada, Si és que canviem amb el temps. Mira, tots nosaltres podem recordar un temps en el passat en el que no coneixíem ideologies, institucions, gent, plaers, que avui són centrals a la nostra vida. Potser érem una persona religiosa i ara no ho som. Potser ara tenim un lligam emocional amb un país, una llengua, una cultura que no coneixíem fa anys. De debò, només hi havia un llibre? He anat ràpid. Anat ràpid, que em sabia greu allà... Gràcies, que Després. No? Hi ha tot de coses que nosaltres no coneixíem, aficions que teníem, músiques, literatura, i que ara són centrals a la nostra vida, que podríem dir que ens defineixen. La pregunta és, això com passa? Com passem d'una cosa a l'altra? Això que forma els nostres valors, en el sentit més ampli de la paraula, els nostres valors de fons, la nostra sensibilitat, això com passa? Hi ha una... Quan a algú se li fa aquesta pregunta, normalment apel·la a raons externes a ell mateix. Un mentor que li va dir, mira't això, els pares que et van dir, fes allò altre, Els amics. els amics. Ara té males companyies. Una Es diu, per exemple, es diu molt. no? Per justificar el canvi Clarament. d'actitud d'algú. O una casualitat, una traïció, que et canvia la manera de veure les coses. Rarament diem... Un amor. Un amor. Rarament diem hem decidit tenir aquests valors. Ens costa molt explicar-ho en termes de decisió, en part perquè sabem que per molt que vulguem, per molt forta que sigui la nostra voluntat, no podem forçar-nos a que una cosa ens importi. Una cosa t'importa o no t'importa. Fins i tot quan diem... El problema que tenim, diguem-ne, alhora, és que ni podem forçar-nos a estimar una cosa que ens importi, però alhora sabem que aquesta llista de coses que t'he posat, els amics, els talents, tot això no és suficient. Cadascuna d'aquestes coses no és suficient per explicar els teus valors. Que una parella et traís no és suficient per explicar que tinguis un compromís amb la independència personal. O que la casualitat no és suficient per explicar el teu amor. O un mentor no és suficient per explicar que t'agrada tant la música clàssica o el jazz. Un mestre no és suficient per dir... Per tant, hi ha alguna altra cosa, però ens resistim a dir ho vaig decidir, perquè sabem que no n'hi ha prou amb decidir una cosa per estimar-la. Aleshores, hi ha una filòsofa que m'agrada molt, que ja vam parlar aquí el dia que vam parlar de la còlera, que és l'Agnes Callard, que ha escrit aquest llibre tan meravellós, que es diu Aspiration. Encara no hi és en cap altre idioma que no sigui l'anglès. Recomano als editors catalans que corrin i el tradueixin, perquè tinc la impressió que aquesta filòsofa serà una de les veus més originals de la nostra generació, dit en gran, i ha escrit aquest llibre tan bonic sobre l'aspiració, perquè ella diu que existeix aquesta cosa que anomenem aspiració i que està a mig camí entre les coses que ens passen i les coses que decidim. No és ni una cosa ni l'altra. És a dir, ocupa l'espai de les coses que fem sembla contra la nostra voluntat. Per què? Perquè adquirir un valor, adquirir una sensibilitat, demana temps. No és una cosa que puguis fer immediatament. No és una cosa que diguis a partir d'ara m'agradarà el jazz, a partir d'ara m'agradarà l'òpera, o a partir d'ara... És que tu notes una carència, t'agradaria tenir uns valors o unes sensibilitats que no tens. No saps exactament què són, encara no pots definir-les, però saps que hi ha alguna cosa i aleshores et forces a anar a llocs, a veure coses, a consumir determinades... a comprometre't cívicament, per exemple, o a comprometre't amb algú, no? Et forces a exposar-te a una pràctica, a una activitat, a una manera de fer que modifiqui la teva sensibilitat i que amb el temps reaccionis de manera natural havent adquirit aquell valor. I quan ho fas té un cost, perquè, com deia Sant Agustí, en tenim les mans plenes de valors i de vegades hem de renunciar a un grup d'amics, a un univers, a una ideologia per incorporar-ne una altra. I això demana treball, demana actitud. O sigui, estàs dient que abans que t'agradi el pàdel has de desitjar que t'agradi. Sí, clarament. Però és que ho fem així, eh? O sigui, M'agradaria que m'agradés el pàdel. m'agradaria ser la mena de persona que va tots els dilluns
a fer esport. Mira, això, l'exemple més clar que jo crec que molta gent ha vist és que cap a la vintena, més o menys, al mig de la vintena, molts amics nostres de sobte se n'adonen que voldrien tenir una sèrie d'actituds pràctiques, d'habilitats pràctiques de persona adulta i que s'adonen que van lligades a un valor, que no és una tècnica. Els voldrien ser més endreçats amb la feina, més organitzats amb la feina, o això es veu molt amb la cuina. De sobte la gent es vol fer responsable de les coses que menja i aprèn a comprar, aprèn a jerarquitzar els aliments, aprèn a cuinar. Sempre hi ha un de l'equip, un del grup que acaba esferificant qualsevol cosa, n'hi ha un que fa cuina tradicional, n'hi ha un que va tirant, n'hi ha un que et preguntes com sobreviu. No? Cadascuna d'aquestes coses acabes encarnant-la, acabes sent la persona que té aquella sensibilitat. Es veu molt amb els periodistes, això, per exemple, o amb els columnistes. Els columnistes són gent que, a còpia de fer columnes, acaben veient el món en forma de columna. O segur que els teus reporters veuen el món en forma de reportatge. És a dir, hi ha un moment en el que en la decisió de voler ser una cosa no saps exactament quina és. Quan algú es matricula de periodisme, emula una cosa que ha vist, però no sap exactament què és. El que vol és la sensibilitat. I per això al principi et sents una mica un farsant, perquè al principi estàs fingint que saps fer una cosa. Això es veu molt amb les arts. Tu vols ser la mena de persona que li agrada el jazz, però no per l'estatus, sinó perquè creus que hi ha alguna cosa, que hi ha alguna sensibilitat que tu vols accedir-hi. I aleshores comences a anar a un club de jazz, de jazz contemporani, i t'avorreixes. O et passes 20 minuts mirant un miró, perquè a les pel·lis de Woody Allen t'han dit que si passes molta estona mirant un miró, adquiriràs alguna cosa que no tens. I això és el que és... Digues. Sí, no, acaba. Dic que això és el que és màgic de l'aspiració. L'aspiració és una cosa que es fa alhora volent i alhora contra la teva voluntat. Hi ha dos altres escenaris en els que això passa. Quan tenim una decisió molt difícil a prendre, entre dues coses que ens agraden molt, sempre en triem una a contracor, perquè l'altra també ens l'estimem. O quan som addictes a una cosa, a una droga, per exemple. És una cosa que fem contra la nostra voluntat, però alhora en som responsables. No pots dir que no ets tu qui ho està fent. Doncs l'aspiració és el mateix, però en positiu. M'agrada molt aquest concepte d'aspiració, crec que l'has explicat molt bé. Aquest desig creat també influït per factors externs, però sempre amb un clic que fa que al final canviem, que fem coses que abans no fèiem. Però, només per acabar, Jordi, crec que en general tenim la sensació, tenim la percepció que no canviem. 1000 vegades t'hauran dit o hauràs sentit algú que diu la frase és que aquest no canviarà mai. O un altre que actua com a bloquejador, molt a la defensiva, per justificar-se. És que jo sóc així. És que per què sempre arribes tard? Ho sento, és que sóc així. Doncs deixa de ser així. No, però com a argument, com a escut, com a bloquejador, acabes dient jo sóc així i tens la noció sobre tu mateix i a vegades sobre els altres que no canviarem mai. Tens raó que hi ha parts del nostre caràcter que no canvien, que hi ha parts que es tornen en vicis o en manies. També és veritat que hi ha gent que té talents, facilitats per coses, però també és veritat que quan jo poso sobre la taula la idea de valor, o l'Agnes Calart posa la idea de valor sobre la taula, és precisament per defugir dels trets psicològics, diguem-ne, més naturals, o dels vicis. Estic segur que moltes vegades has assistit a una conversa, o tu mateix t'ho has dit a tu mateix, que dius m'estic distanciant dels meus amics de la universitat, o dels meus amics de l'institut. I no és que es facin res, no és que... o els teus cosins. No és que facin res mal fet, no és que et caiguin malament. És senzillament que tu has desenvolupat uns valors, una sensibilitat, una manera de veure el món que està divergint respecte a aquella gent que tant t'estimaves. Has abandonat un univers, uns bars, unes lectures, unes pel·lícules, i n'has adquirit de noves que de sobte t'interessen i que a ells no els interessa i que en canvi als teus companys de feina sí que els interessa. Això és una feina que tu fas, diu l'Agnes Calart, volent. No la fas volent en el sentit de he pres la decisió de que a partir d'ara seré cinèfil, no. Esdevens cinèfil perquè aspires a ser la mena de persona que és capaç d'apreciar coses que potser altra gent amb la que convivies no les apreciava. I això va des de la teva professió, que és una cosa que et vertebra d'una manera bestial, com de la cosa més del teu gust més minúscul a l'hora de triar restaurant. Això també passa entre els amics quan els salaris comencen a pujar. Hi ha gent que se'ls vol gastar en restaurants i hi ha gent que no. Hi ha gent que desenvolupa una sensibilitat i hi ha gent que no. Què, Elias, tu quina aspiració tens? Què vols que t'agradi en el futur? A veure, jo estic bastant amb tu del tema del pàdel. El pàdel. Senyores i senyors, que en Elias i jo hem decidit que serem jugadors de pàdel. Sí, perquè m'ha picat la curiositat quan ho has dit i estava pensant mentre anava parlant ara.
No, però amb l'esport passa, no? Hi ha gent que de sobte fa el pas, això passa molt amb la crisi dels 40 i la gent que es dona runner. Veus, mira, ja hi som, clar. Bueno, és la gent que fa el pas de dir a partir d'ara he de cuidar el meu cos. I no és només he decidit que els dilluns aniré a córrer, he decidit que em prendré el meu cos d'una altra manera. I amb la decisió sola no en fas. I és contra la teva mandra. Però sobre aquesta decisió hi articules una sensibilitat, una moral, un horitzó de referències, unes amistats, un univers. És una aspiració en el sentit fort. M'estaria moltes hores aquí parlant amb tu, Grau Pere, però és que necessito saber quan seran les eleccions al Parlament de Catalunya.